Molt bé, avui tenim el goig de poder comptar una estona amb el doctor Francesc Torralba. Francesc Torralba és un referent intel·lectual prou conegut per tots els nostres espectadors, ben segur. Bona tarda o bon dia. Què tal, Francesc? Bé, en Francesc Torralba és filòsof, teòleg, expert en Kierkegaard, director de la càtedra Ethos d'Ètica aplicada de la Universitat Ramon Llull, professor de filosofia i d'ètica, imparteix nombrosos cursos i conferències arreu del país i fora del país també, és director de la càtedra de pensament cristià del Bisbat d'Urgell, nomenat membre del Consell Pontifici de la Cultura pel Papa Benet XVI, és membre de la Real Acadèmia de Doctors i dirigeix també la revista Qüestions de Vida Cristiana, on tinc la sort de també poder col·laborar amb ell. A banda d'això, en Francesc Torralba és un prolífic assagista i escriptor, com sabem, amb més de 80 títols publicats, si no vaig errat. Només per posar alguns exemples més recents, potser Ètica del cuidar, l'any 2001, L'art de saber escoltar, Sosegarse en un mundo sin sosiego, Inteligencia espiritual, Jesucrist 2.0, que va tenir molt de ressò, El valor de tenir valors, Un mar d'emocions i, molt recentment, el Córrer per pensar i sentir, on parla de la seva experiència, diríem, en aquest hobby, o més que hobby, que és córrer, perquè vostè corre, i corre molt. És un corredor de fons. Corro des de fa molts anys. De fet, fa 25 anys que corro i vaig voler expressar en un llibre les sensacions, les emocions, les vivències que té una persona corrent pels boscos, pels camps, que és un tipus d'activitat molt introspectiva. Permet anar molt a fons de tu mateix i a la vegada també molt contemplativa, perquè et permet molt contemplar l'entorn, fruir de la naturalesa i anar molt a fons. I per això jo ho valoro tant i m'agrada que tanta gent ho faci per camps, per ports marins i també per la ciutat. Molt bé, a part de ser un corredor de fons, vostè el definiria una mica com potser un intel·lectual cristià o un referent dins del món del que en podríem dir el grup d'intel·lectuals cristians. Se sent còmode amb aquesta definició? Vostè es definiria a si mateix com un intel·lectual cristià avui, com un filòsof cristià, o li sembla que aquests dos conceptes, intel·lectual cristià, filòsof i cristià, són una mica contradictoris? Se sent còmode amb aquesta definició com a referent de l'intel·lectualitat cristiana al nostre país? Com a referent no ho diria ni ho puc dir jo, però sí com una persona que tracta de pensar allò que creu, escriure allò que pensa i explicar de la manera més clarament possible allò que creu als seus conciutadans. Jo em sento més professor que escriptor. És veritat que he escrit molts llibres i tinc molts projectes entre mans, però em sento més professor. M'agrada l'aula, m'agrada explicar, m'agrada ensenyar i m'agrada sobretot la discussió, el cos a cos, amb els alumnes de la Universitat Ramon Llull, que és sobretot on imparteixo les meves classes. I bona part d'això nodreix l'obra filosòfica i nodreix l'obra de reflexió intel·lectual. Per tant, sí, no m'incomoda gens, l'adjectiu cristià no m'incomoda. El que passa és que sempre hem de dir que ser cristià no és un estat, sinó que és un camí, i per tant que un aprèn a ser cristià, que tracta de ser-ho, però que no es pot definir en particip, ja ets cristià. No, estem esdevenint cristians en la mesura en què anem comprenent més quina és la riquesa de l'Evangeli. Ara que parla del seu pensament i de la seva obra una mica, jo el definiria potser, o se'l defineix com un pensador que se situaria dins l'òrbita del que coneixem com a personalisme, és a dir, una forta base a la seva obra en el pensament judeocristià, però també és cert que dins d'aquesta vasta obra publicada parla de moltes coses. Vostè parla de Déu, parla de la llibertat, parla de la mort, parla del sentit de la vida en general. És a dir, si hagués de definir o de situar una mica aquesta obra tan vasta, el seu pensament, com el situaria, com el definiria? En quina etiqueta, diríem, si és que es pot etiquetar? Sí. A veure, jo em sento molt còmode en el personalisme comunitarista. Per què? Perquè té com a eix central la persona, l'estudi de les dimensions de la persona i també els grans enigmes de la vida personal. I per això apareixen aquests llibres que són petites reflexions, esbossos, assaigs,
per mirar de respondre a aquests enigmes, no? L'enigma de la llibertat, l'enigma de la mort, l'enigma de l'amor, què significa tenir cura d'un ésser humà, aquest tipus d'elements que apareixen quan un reflexiona sobre la condició humana. Per tant, si jo amb els diferents ismes, que són molts, que hi ha al segle XX, amb aquell en què em sento més sintònicament proper és el personalisme, no només el personalisme francès, i per tant Mounier, Lacroix, Nedoncel, Marcel, tots aquests grans personalistes francesos que van expressar el seu pensament, sobretot a través de la revista Esprit, no? Sinó el personalisme germanòfon, també. És a dir, els Buber, els Rosenzweig, els Ebner, els Emmanuel Levinas. I d'altra banda, també em sento molt proper a la fenomenologia, i alguns fenomenòlegs en particular. Max Scheler, per exemple, Edith Stein, que són aquestes figures que tracten de comprendre o copsar l'essència d'un fenomen. De què parlem quan parlem d'amor, de què parlem quan parlem de ressentiment, de què parlem quan parlem de fe. I aquest treball de despullament del fenomen per comprendre el que és la cosa en si mateixa, això sempre m'ha tret molt de la fenomenologia. Molt bé. Un dels motius pel qual ens ha aconseguit aquesta entrevista és que enguany és el conferenciant de la jornada anual diocesana de preveres i diaques del Bisbat de Girona, que és un espai anual de reflexió que agrupa un dia sencer el conjunt de preveres i diaques de la diòcesi de Girona. El títol de la primera conferència que vostè ha escollit per fer la seva primera ponència és el Papa Francesc, la revolució de la tendresa. Certament s'ha parlat del Papa Francesc després d'aquests 2 primers anys de papat, d'una nova primavera de l'Església Catòlica. Va en aquest sentit el que vostè vol explicar amb aquest títol, amb aquest Papa Francesc, la revolució de la tendresa? Sí. De fet, l'expressió la revolució de la tendresa és del mateix Jorge Mario Bergoglio, que la vol utilitzar en el sínode dels bisbes per la nova evangelització, i va dir que, de fet, aquesta revolució de la tendresa és la que ha vingut a fer Jesús entre nosaltres. És una expressió seva que jo manllevo, em faig meva, perquè representa molt bé, jo crec, la forma i el contingut del seu pensament. Jo el que em proposo, sobretot, és intentar articular d'una manera clara les paraules clau, els eixos centrals del pensament de Jorge Mario Bergoglio en algunes àrees. Sobretot perquè molt sovint se l'ha descrit com el papa dels gestos, com el papa, diguem-ne, de l'escenificació, atesa la seva capacitat comunicativa, la seva capacitat d'arribar a públics molt diferents, però el papa del pensament, o el papa pensador, pot haver quedat eclipsat. I a mi m'interessa subratllar això que en diríem el disc dur. Quin tipus de pensament, quin tipus d'idees clau hi ha en aquest papa actual de l'Església que ens permetin comprendre la seva trajectòria fins a dia d'avui i el que podem esperar del seu pontificat a partir d'ara. I això ho farem gratant textos d'abans de ser papa, però també de molts textos que ens ha regalat, sobretot Evangelii Gaudium, sent papa, i la propera encíclica, que encara no coneixem, que sabem que està dedicada a ecologia. Certament el papa Francesc no és només un papa de gestos, parla de moltes coses. Jo a vegades tinc la sensació, la impressió, que aquest interès que suscita socialment el papa Francesc quan parla ve determinat pel fet que el que fa és parlar d'aquelles qüestions sobre les quals la societat, més enllà dels fidels, la societat en el seu conjunt, esperava que l'Església parlés o esperava que l'Església en diés alguna cosa, per dir-ho d'alguna manera, amb aquestes paraules, que valgués la pena escoltar. Estaria d'acord una mica en això? Totalment. Forma i matèria. És a dir, hi ha una forma que la sap adaptar als canals, circuits, a les estratègies actuals, i això fa que el periodista no es perdi, això fa que la persona que l'ha de mirar d'expressar en les xarxes no es perdi, i després continguts, que coincideix amb continguts que són socialment, culturalment i políticament molt vius. Per exemple, la immigració. Quan ell en el seu primer viatge a la illa de Lampedusa, una illa plena d'immigrats il·legals, utilitza l'expressió en la homilia la globalització de la indiferència, aquesta expressió tothom l'entén i fa un crit contra aquesta indiferència
això és genuïnament cristià, però a més és genuïnament humà. És a dir, els que no són cristians, els que no participen de la vida eclesial, tampoc són indiferents a aquest drama i també els dol molt que tantes persones morin en aquesta gran bassa de cadàvers que s'està convertint al Mediterrani. I per tant posa el dit a la llaga i crida les autoritats a pensar mecanismes per evitar aquest drama humà enorme que està tan a prop de casa nostra. Per tant, sí, toca temes, toca punts, i els toca d'una manera que ho pot entendre tant des d'un catedràtic fins a una persona sense estudis. I això és molt valuós per un pastor. Sí, fent una mica el que podríem dir-ne la relació d'aquests 3 o 4 grans eixos. A mi n'hi ha 2 que em queden molt clar, als quals fa referència d'una manera constant el papa Francesc. Un l'acaba de mencionar, és el de la immigració, indiscutiblement, nombroses referències. El discurs de Lampedusa és ja un referent, aquest concepte de la globalització de la indiferència. Diríem que l'altre, probablement, que hi és també molt present a Evangelii Gaudium, seria una crítica bastant contundent, bastant dura, contra la mercantilització, podríem dir, o contra l'economia de mercat entesa en un sentit molt radical o d'un neoliberalisme exacerbat. Aquest seria un segon punt, probablement. Com ho veu? Quins altres, potser? A mi aquests 2 em queden molt clarament reflectits en les seves paraules i escrits, però en podríem definir un parell més. I tant, aquests 2 tenen una naturalesa extraeclesial, social, que diríem forma part del seu pensament social, que està en connexió amb el pensament social de l'Església. El que passa que en un format diferent, però hi ha un tercer eix, que és el que ara veurem reflectit en una encíclica, però que ja està insinuat en textos anteriors, que és l'eix ecològic. El sentit de pertinença a un tot, el món com a creació, el respecte i la custòdia de la creació, que és una idea que està molt reflectida. El mateix nom francès no és gratuït i sabem molt bé que el seu pensament es nodreix molt d'aquest càntic de les criatures i d'aquesta necessària mirada diferent sobre la naturalesa i elevada actitud diferent respecte al que ha estat en la modernitat respecte a la naturalesa. Això és un altre eix que també, aquest eix preocupa moltes persones i genera moltes complicitats amb persones no necessàriament creients. I després hi ha un quart eix que és el que té a veure amb l'eix eclesial, és a dir, ell pensa que cal reformar, que no es pot postergar aquest aggiornamento, i a Evangelii Gaudium hi ha un eix que és la sortida de si mateixos. I aquest és un eix bàsic. Vol dir, s'ha acabat la idea de quiets, portes obertes i ja vindran, sinó recuperar la idea de missió, la idea d'anar fora, la idea de trepitjar territori hostil, o la idea d'anar a les perifèries del món o a les perifèries de l'existència per anunciar allò que creiem. I això val per tothom, diríem, dins de l'Església. Això val per tothom. Pels instituts religiosos, pels laics, per a la... Això val per tothom, i no s'hi val amagar el cap sota l'ala i a dir, això ho han de fer els religiosos, això ho han de fer els senyors bisbes, això ho han de fer els preveres. No, escolta, això val per tothom. Per tothom qui té la condició de batejat se sent que ha rebut el do de la fe i es veu cridat a comunicar-lo, a irradiar-lo en un determinat espai. Per això cal audàcia, per això cal llenguatge, per això cal tolerància al risc, tolerància a la frustració, perquè, de fet, en molts àmbits no t'esperen, ni ets ben rebut. Per tant, això vol dir un tipus d'actitud molt audaç per a la que no estem habituats, perquè estàvem més habituats a ser l'imant i el lloc de recepció. I ara el que cal és sortir. I, de fet, Gaudium et Spes comença amb això, que és l'Església en sortida. Per tant, aquest eix eclesial és molt rellevant i aquí el papa ens dona moltes indicacions de com hem de sortir, d'amb quines actituds, de no infravalorar l'altre, de tractar l'altre com a interlocutor vàlid, de veure allò que ens uneix amb l'altre, però tampoc de caure amb el relativisme, amb el sincretisme. Ens dona moltíssimes pistes per veure com hem de desenvolupar aquesta sortida de si. De fet, l'eix, diríem, ambiental, o l'eix de la cura de la terra que esmentava abans i que serà objecte, diríem, properament, gairebé segurament de forma immediata, d'una encíclica, la primera encíclica del papa Francesc, perquè la primera encíclica publicada, Lumen Fidei, era una encíclica escrita a 4 mans, més per part de Benet XVI que no pas del papa Francesc, sembla ser.
l'Evangelii Gaudium és una exhortació, no és una encíclica pròpiament, no deixa de ser simptomàtic precisament que el primer tema sobre el qual el papa fa una encíclica, per tant magisteri, és un tema que sintonitza amb aquest sortir cap enfora, és a dir, és un tema que no afecta a qüestions teològiques pròpiament, que no afecta a qüestions de fe, que no va dirigit només als fidels, sinó que va dirigit al conjunt de la societat. Sí, a veure, per què? Doncs precisament... És sorprenent, en certa manera, que sigui així, que la primera encíclica també d'un papa sigui d'una qüestió, diríem, que no faci referència explícitament i directament a qüestions teològiques. Sí, de fet, és sorprenent, però vol dir que constata un drama d'unes dimensions que no n'acabem de prendre consciència, tot i que ens ho han repetit, ens ho han dit, informes internacionals, filòsofs i biòlegs ens ho han repetit, de l'estat, diguem-ne, hipercrític amb el que es troben els ecosistemes. Llavors, que hagi, primer, identificat aquest tema com el central, és significatiu, i després també que té molt a veure amb aquest sortir a fora. És a dir, no ens quedem en el cau de la sagristia reflexionant sobre les batalles de sempre respecte a conservadors i progressistes, sinó el que cal és dir, a veure, com està la casa més gran, que és en la que habitem tots. I en aquesta casa més gran, què cal fer perquè pugui haver-hi generacions futures, perquè puguin veure dignament sobre el planeta. I aquí, també val la pena subratllar-ho, ha rebut molt assessorament de Leonardo Boff, qual cosa també és un gest significatiu, perquè Boff, en els últims anys sobretot, ha escrit molt sobre aquest tema. El grito de la tierra, la seva teologia verde, la seva ecoteologia, i el papa s'assessora d'aquells que han treballat més aquesta qüestió, i això també l'elogia en la mesura que vol dir superar algunes aspereses i tibantors que havia hagut en períodes anteriors. I al mateix temps, diríem, posa de manifest la voluntat d'influir en un debat contemporani de primera magnitud, d'influir directament, perquè al desembre d'enguany hi ha la conferència de Nacions Unides sobre el canvi climàtic a París, i suposo que tenint en compte que el papa Francesc no fa les coses perquè sí, sinó que les calcula d'alguna manera, que ara surti una encíclica sobre aquesta qüestió va també dirigit a aquesta voluntat d'influir, i aquí potser és on jo ara introduiria una altra qüestió, que és la voluntat manifesta repetidament pel papa Francesc també d'exercir aquest lideratge, podríem dir-ne mundial, o aquest lideratge internacional en un moment en el que no hi ha masses referents. És a dir, que a banda del seu lideratge, diríem, eclesial o com a pastor de l'Església Catòlica, veiem que el papa Francesc no dubta a l'hora d'exercir aquest lideratge més polític a nivell internacional, en les relacions entre Cuba i Estats Units, per exemple, com hem vist recentment amb la visita de Raúl Castro, amb el reconeixement i l'establiment de relacions diplomàtiques, per exemple, amb Palestina, amb tot el que això suposa en un conflicte com és el de l'Orient Mitjà, etc. Com veuria o valoraria aquesta compatibilització, diríem, entre l'exercici d'un lideratge eclesial, més de pastor de l'Església, amb la d'esdevenir un líder mundial que porta una mica el ritme d'alguns conflictes, d'algunes qüestions a nivell internacional molt importants? És compatible? Totalment, i a més és molt coherent. És a dir, veure, és un lideratge ètic i és un lideratge espiritual de caràcter global. Això és una manera de definir clarament el lideratge que està desenvolupant ara el papa Francesc. És ètic perquè tot el seu fonament té una sèrie de principis que emanen de la doctrina social de l'Església: dignitat de la persona, integritat, llibertat, subsidiarietat, justícia social, en plena sintonia amb Pau VI, en plena sintonia amb Joan Pau II i també amb Benet XVI. I després és un lideratge espiritual. Per què? Doncs perquè el seu llenguatge i la seva manera de liderar és una manera de liderar que intenta integrar l'altre en lloc de caure en un llenguatge maniqueu i un llenguatge de contraposició. I això és reconegut mundialment. De fet, a la Santa Seu han desfilat tots, des d'Obama fins a Merkel. Tots han anat desfilant a fer-se la foto amb el líder ètic i espiritual global, que és el papa Francesc ara. Jo crec que això va molt en coherència amb una tesi que diu Evangelii Gaudium, que és que el cristià no pot ser espectador, ha de ser actor. L'espectador mira, veu que el món cau a trossos, apaga la televisió i se'n va al llit. L'actor és aquell que s'aixeca i es compromet.
I com que es compromet, s'equivoca. Però és millor comprometre's i equivocar-se que no ser espectador i no fer res mentre el món cau a trossos. Llavors et pots equivocar amb el compromís. L'Església en sortida es pot equivocar i hem de ser tolerants amb aquest error i hem de ser capaços de tolerar aquesta frustració de l'equivocació. Però el que no pot ser espectador. I aquest papa no vol ser espectador dels dilemes del món, dels conflictes mundials, de les crisis ecològiques, de les guerres, de la immigració, sinó que vol ser actor i un interlocutor vàlid. La globalització de la indiferència, diríem, no? És un crític de la indiferència, diríem, la pitjor posició possible respecte a qualsevol situació és, sens dubte, la indiferència, no?, per part del cristià. Absolutament, no? Llavors ell amb això és molt crític, com també el que en diu ell espiritualitats narcisistes o espiritualitats endogàmiques, o fins i tot en algun moment diu espiritualitats tancades sobre si mateixes, que en el fons tenen com a finalitat que aquest espectador tingui una pau interior. Diu, no, aquí l'espiritualitat és sortida, és implicació, és neguit, és fretura, és encarnació en les àrees del món on hi ha sofriment. Molt bé, fem una mica de canvi. Ara, abans, quan el presentava, he esmentat que vostè és membre del Consell Pontifici de la Cultura, per tant, és membre d'un mirador d'excepció del que és la realitat de l'Església a nivell internacional, a nivell mundial. També segurament des de Roma pot rebre inputs i valoracions de com es veu des d'allà mateix l'Església espanyola, l'Església catalana. Com li sembla a vostè que es veuen? Quina valoració es fa de la realitat actual de l'Església espanyola i de l'Església catalana des de Roma, des d'un mirador tan excepcional com és el Consell Pontifici de la Cultura, que reuneix intel·lectuals, pensadors, creatius de primera línia d'arreu del món? Doncs això ho vas veient en les plenàries. Les plenàries en tenim una a l'any, cada plenària són 5-6 dies a Roma sobre un tema a l'any, i llavors ens reunem tots els consultors i els membres del Pontifici Consell de la Cultura. L'última va ser en febrer d'ara del 2015, dedicat a les cultures femenines emergents. I vas veient quina percepció tenen els membres, els consultors d'aquest dicasteri, a través sobretot de les converses informals que tens. Primera nota, ens coneixen, existim, hi som, ara ja parlo com a catalans, hi som. Saben que hi som, saben que existim. O sigui, es percep com una realitat pròpia. I es percep com una realitat pròpia. Està en el mapa, és a dir, Barcelona està en el mapa, Catalunya està en el mapa, i fins i tot alguns referents. Està en el mapa Antoni Gaudí, està en el mapa Salvador Dalí, està en el mapa. Això és una cosa que jo he constatat i, per altra banda, m'ha enorgullit molt. Segon, els que filen més prim. Els que filen més prim detecten que hi és, existeix, i que té uns trets no només culturals i lingüístics, sinó uns trets també religiosos distints del conjunt de la península, del conjunt de la realitat d'Espanya. I això també qui ho coneix més ho detecta. Doncs en el mode de viure la relació entre creients i no creients, en el mode de gestionar la diversitat religiosa entre les diverses confessionalitats que hi ha al país, de Catalunya, que en tenim diverses, en el mode de plantejar les relacions entre l'estament, diguem, el poder polític i el poder religiós, es detecta. Això els que filen més prim. Per tant, jo el que observo és que potser en altres anys això no passava, o en el passat no passava més, hi ha una identificació. També s'ha de dir que el qui presideix avui el dicasteri, que és el cardenal Gianfranco Ravasi, és un home cultíssim, i és un home molt llegit, és un home que ha estat a Barcelona, ha estat a Catalunya, va estar en l'Atri dels Gentils que es va celebrar a la diòcesi de Barcelona, i per tant va poder assistir als diàlegs entre intel·lectuals, creients i no creients aquí, coneix la tradició literària, coneix la tradició filosòfica, la tradició artística i també la realitat eclesial. I en aquest sentit és un bon termòmetre per veure que realment no ens hem d'automenystenir dient no existim, no, hi som, ens coneixen, tot i la nostra petitesa numèrica.
També és vostè convidat en moltes ocasions arreu de l'estat espanyol per part d'organitzacions vinculades a diferents diòcesis, institucions, etc., a impartir conferències, a impartir xerrades. També des d'allà pot copsar una mica el pols de com es veu, ja no des de Roma, sinó en aquest cas des de la resta d'Espanya, la realitat de l'Església i de la societat en general catalana en aquests moments. Dista gaire aquesta diagnosi o aquesta visió, aquesta mirada de la que comentava ara, si la fem des d'Espanya o des de les diferents Espanyes a les quals vostè té accés a través de la seva tasca, diríem, de conferenciant. Sí, jo la veritat és que és veritat, gairebé cada setmana em trobo amb alguna diòcesi del conjunt d'Espanya, sempre ben rebut, sempre ben tractat, sempre amb molt respecte i sempre amb molt interès pel que passa aquí, especialment els últims anys. La frase que és més habitualment a les sobretaules d'aquest tipus d'actes és «Què està passant en Catalunya?». És un tipus de frase que llavors tens una estona per intentar explicar totes les mutacions, tots els canvis, tots els processos que s'estan vivint. Què veuen? Jo crec que veuen d'una banda que és una àrea del conjunt de la península on estem vivint una situació molt semblant a la d'altres països europeus, procés de secularització, per exemple. Jo crec que és fàcilment constatable que en molts aspectes és més avançat a Catalunya que en moltes àrees d'Espanya, un element. El procés de pluralitat de confessions i de religions és més avançat, on hi ha més, hi ha més òrgans de diàleg i més òrgans i treballs de diàleg interreligiós i grups de treball que en el conjunt d'Espanya. De fet, a Catalunya hi ha una direcció general sobre afers religiosos i no n'hi ha a cap altra comunitat autònoma a dia d'avui que jo sàpiga a Espanya. Què ens veuen també? Home, veuen un element molt interessant que és més presència dels laics en àmbits decisius, dirigint hospitals catòlics, dirigint escoles concertades, portant a terme organitzacions no governamentals catòlics, és a dir... Càrrecs diocesans. Càrrecs diocesans, delegats, una desclericalització i una assumpció d'un rol protagonista en l'Església i en el món per part de laics, potser per necessitat, potser per vocació o amb dues coses, però això és un element que detecten, però sí que hi ha grans diferències pel que fa a religiositat popular, pel que fa a devoció, pel que fa a participació en el ritual, a l'Eucaristia, grans diferències. Però no crec que especialment ens mirim amb animadversió o amb rancor. Sempre hi haurà algun grupuscle, però no de cap manera, almenys la meva experiència personal, és de respectes, d'atenció, d'acollida i de molta admiració en molts punts. Molt bé. Ja per acabar, diríem, la segona de les ponències que vostè desenvoluparà en aquesta jornada diocesana de preveres i diaques d'enguany versa sobre, vostè l'ha titulat, Desfent el nus, ser sal i llum en el món. De fet, se li va demanar una diagnosi pròpia, ara personal, de com veia l'Església catalana ara i sobretot com li sembla, com veu que aquesta Església ha de ser o serà en el futur, és a dir, què n'espera en el futur a mig i llarg termini de l'Església catalana, de l'Església de Catalunya, i quin escenari li sembla per vostè que seria el desitjable, és a dir, com li agradaria veure la seva Església d'aquí a uns anys. Sí, exacte, això és el que intentaré. Jo intentaré fer una diagnosi que no sigui ni apocalíptica ni apologètica, el qual no és fàcil, perquè fàcilment fem diagnòstics apocalíptics que el que generen és una moral de derrota, el no hi ha res a fer, o una diagnosi apologètica per defensar el que fem i el que el que fem està molt bé i llavors caure en un cofoisme. Això ho intentaré evitar, no és fàcil, i després, òbviament, també serà un llenguatge desideratiu. Com la imagino, no? Doncs jo la imagino, només dono 3 elements, perquè, òbviament, això ho desenvoluparé amb el temps que tindré, no? Primer, una església audaç, és a dir, no tancada sobre si mateixa, sinó seguint la idea de Papa Francesc, no? Que surt a fora i que està present en els llocs de la cultura, en els llocs del treball, en els llocs de la salut, en els llocs de l'educació. Ja hi està molt, no? Ja hi està molt, ja tenim molta concertada, ja tenim molts hospitals catòlics, però aquí està amb una paraula significativa, no? Després un segon element que és
una corresponsabilització creixent dels likes. Això ho veurem, encara que sigui per necessitat, però cada cop ho veurem més, no? Ho estem veient més. El tema de la transmissió del carisma o de la missió compartida que estem veient ja amb tantes ordres, amb tantes congregacions i veurem també en tantes diòcesis, no? Laics, seguint Cristi Fideli Laici, que agafen el protagonisme de l'evangelització. I 3, jo crec que a mi m'agradaria veure-la també com una església que recupera col·lectius que ha anat abandonant durant els últims, almenys els últims 2 segles, no? Col·lectius que s'han anat rancorosos, que s'han anat ressentits, que no s'han sentit prou tractats i cuidats, no? Doncs, bueno, em refereixo, per exemple, al col·lectiu dels treballadors, al col·lectiu de persones, a vegades, de l'àmbit del camp, a vegades els intel·lectuals, fins i tot el col·lectiu de les dones, que en molts aspectes se senten, en molts aspectes, menystingudes, poc reconegudes en el seu talent, amb les seves capacitats, que extraeclesialment ho són molt de reconegudes, però intraeclesialment molt poc. Això no deixa de ser una paradoxa, no? Per tant, jo l'imagino així, i això és el que intentaré descriure en una presentació que no sigui de moral de derrota, que no sigui això cofoista, sinó que identifiqui clars i ombres i horitzons de futur. Els horitzons de futur que crec que hem d'anar fent realitat progressivament els propers 10 o 20 anys. Molt bé, doncs, Francesc Torralba, moltes gràcies per aquest temps i fins a la propera, ben aviat. Molt bé, gràcies a tu.